igualment pel Vall de Rams, Esbar Maragall de Sant Andreu. Tenim l'honor de comptar amb l'Àliga de Tàrrega. La figura de l'Àliga és la més senyorial de totes les bèsties que coneixem. Ja des del segle XIV la trobem com a màxima representant dels consistoris d'algunes ciutats catalanes. En el cas de Tàrrega, l'Àliga té la particularitat de ser bicèfala, simbolitzant la que trobem a l'escut que empra l'Ajuntament de la capital urgellenca. La figura data del 2007 i portada per l'associació Guixanet, és un honor rebre-la avui a Sant Andreu, ja que és molt poc usual veure-la fora de les seves celebracions estipulades dins de la ciutat. Un fort aplaudiment per l'Àliga de Tàrrega!
Senyors, senyores, la Liga de Tàrrega! Impressionant, un ball fantàstic, un honor, com dèiem abans, poder haver rebut avui aquí a Sant Andreu. Thank you.